Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Full de Lectura. Ens trobem al claustre del monestir de Sant Miquel de Reis, seu de la Biblioteca Valenciana, i amb molt bona companyia. Al programa d'avui parlarem sobre el llibre Tot entra en el pes, del sociòleg i periodista Toni Mollà, que es considera una de les veus més crítiques i també originals de la vida pública valenciana. Toni, benvingut. Gràcies, bon dia. Avui, aquest matí, estem rodejats de periodistes. Ens acompanya Irene Rodrigo, divulgadora literària i presentadora del programa d'Apunt, una habitació pròpia. També Joan Carles Martí, periodista i cap de cultura del diari Levante. Gràcies als dos. Gràcies a vosaltres. Publicat per editorial Vincle, Tot entra en el pes és un recorregut durant una dècada de l'entorn més personal de l'autor, però també de l'àmbit cultural i polític. Per què, Toni, tot entra en el pes? Perquè finalment un dietari és un llibre de contes. Ma mare era botiguera i tenia un llibre de contes, és a dir, un llibre on cada dia anotava les coses que comprava i les coses que venia. Això és un dietari en origen. En origen és una llibreta on els comerciants apuntaven les seues coses. A banda d'això, i per tant ja té sentit, diríem, organitzar els teus propis balanços a manera de dietari. A banda d'això, el dietari és la forma que pren normalment l'assaig, i l'assaig literari, no diríem l'assaig acadèmic, sinó l'assaig literari. I assaig, en definitiva, significa pesar, també, significa prendre el pes d'una situació. I per tant, jo, quan este és el cinquè dietari, i uns són més curts, altres més llargs, però el que fas finalment és valorar, és a dir, posar en les dues balances les pèrdues i els guanys d'una determinada època. En aquesta ocasió són 10 anys, comença el dia que complís 50 anys i acaba el dia que em fa 60, i per tant allò que importa, com dia Jim Ferrer en el seu magnífic dietari, és veure l'evolució moral de l'autor. I aquest és el gran tema dels dietaris. Què en penses, Irene, d'esta reflexió? A veure, jo com a lectora pense una cosa o puc tindre unes sensacions, i després com a persona que no em considero escriptora, però sí que escric tots els dies i l'única cosa realment que escric són dietaris, puc tindre una altra sensació. No havia fet mai aquesta reflexió de que al final un dietari es basa en, al final, veure o ser partícip de l'evolució moral de l'autor. I és molt interessant perquè imagina que no sé, tu també a l'hora de recopilar els teus escrits, no? I rellegir-los després d'haver-los escrits per a formar este llibre o qualsevol altre dietari, també hauràs sigut partícip tu mateix de la teua evolució, i això és molt interessant. Jo mai he llegit el que he escrit, o sigui, jo escric i després no torno a llegir-ho. Joan Carles? Com diu Toni, ell és un especialista en dietaris, no és el primer, però probablement sí que siga el més, no diria el més pesat pel títol, però sinó d'una contundència, d'una maduresa d'ell com a escriptor pot ser inigualable. Jo que m'ho he llegit quasi tot de Toni, probablement després d'Utopia necessària, que va ser un assaig, jo crec que marca, en definitiva, una evolució tant personal com cívica, més que política. Este és un llibre que se pot llegir a soles, sense haver passat per els altres llibres de Toni, però que també, els que hem segut la seva trajectòria, condiciona no tant un testament en aquest aspecte, però jo crec que ell marca una literatura poc habitual, una literatura, com ell diu, d'assaig, que té tints sociòlegs, polítics, periodístics, allò que els francesos denominen literatura d'actualitat, però que damunt ell és capaç de provocar unes reflexions que marquen, jo crec que, en definitiva, la seva trajectòria. De fet, has avançat la següent pregunta. Esta obra es presenta com una obra híbrida també entre el periodisme i la literatura, a banda de ser un dietari. Creieu, com a periodistes, que és possible esta barreja? Jo és que no he tingut mai clara la diferència entre periodisme i assaig o literatura. De broma, quan feia classe, els deia als alumnes que el periodista és un escriptor que escriu tots els dies
I, per tant, jo no tinc ninguna visió, diríem, religiosa o romàntica ni de l'escriptor ni del periodista. Són professionals que intenten fer la seva feina ben feta i intenten, per tant, escriure bé i contextualitzar bé allò que escriuen, que és, diríem, des del meu punt de vista, la missió del periodisme. Jo crec que la literatura, no dic la millor, però la literatura que a mi m'interessa o que a mi més m'interessa és la que té tocs, diríem, periodístics. Això que d'una manera un poc redundant diuen periodisme literari, des de Norman Mailer a Talese, passant per la Sanfreda de Capote, etc. I és la literatura que normalment més m'interessa. O la literatura de Magris o la literatura de Vilamatas, etc. Que jo no sabria dir si és literatura, si és periodisme, ni tan sols si és ficció o no ficció. Per tant, jo crec que vivim en un món d'hibridització en la societat i això se reflecteix en la literatura que se fa en aquest moment. I la meva literatura, per tant, és una literatura híbrida, no solament de la literatura i del periodisme, sinó d'una sèrie de diverses maneres que m'agrada dir que tinc de mirar la meva pròpia vida. De totes formes, és cert, però el periodisme estem acostumats a que no provoca reflexió, més bé informació, opinió. Toni Mollà des de fa molt de temps quan escriu no només busca una descripció sinó que busca una certa provocació en el sentit de fer-te arribar molt més enllà. I és de veres que en aquest llibre, des de vivències personals, en cada capítol, en cada fragment, ell acaba provocant i llançant una sèrie de provocacions molt oportunes. Això és molt important. De fet, el llibre explica a l'autor que el 1988 va conèixer Joan Fuster i va proposar-li de fer-li una sèrie d'entrevistes que acabarien en un llibre. I en paral·lel també va narrar un llibre sobre el genovès, un dels més grans jugadors de pilota. Sí. Quin dels dos perfils, Irene, Joan Carles, vos sorprèn més? A mi cap ni un, perquè serien dos dels homenors, que diria Pla. És cert que en aquest ventall està tota la trajectòria literària de Toni. És capaç de fer un bon llibre de literatura entrevistant a Fuster i al mateix temps pot fer un llibre sobre una de les persones, probablement un dels esportistes més importants d'Europa en els últims temps. Si tu poses aquests límits, entremig cap tot. Irene? A veure, a mi em sorprèn tot, perquè jo era el primer llibre de Toni Mollà que vaig llegir, tot entra en el pes, o sigui que realment jo a Toni el coneixia com a professor, que el vaig tindre com a profe en la carrera, en periodisme. I també vaig llegir Quina televisió pública quan estudiava, que és un altre dels seus llibres, però no havia llegit un dietari, un llibre tan personal. Aleshores, tot per a mi, tot el que he llegit en Tot entra en el pes ha sigut un descobriment i apropar-me a una persona que coneixia d'una forma que pot ser llunyana o freda com a professor, perquè jo no era tampoc una alumna que em relacionara massa amb els professors, anava a classe, atenia i ja està, no? Aleshores ha sigut com apropar-me a ell des d'un llibre i ja després poder parlar amb ell sobre el llibre, i ara em queden més ganes de llegir altres llibres seus, de fet, ara m'ha regalat estos dos, que un és el de Joan Fuster i este és un dietari de quan va estar a Nova Anglaterra, o sigui que tinc moltes ganes de seguir descobrint-lo. De fet, Irene, el mateix any que et graduaves a periodisme, l'autor, Toni Mollà, havia d'afrontar una etapa personal i professional molt dura, el tancament de Radiotelevisió Valenciana. Com heu viscut aquest moment? Bé, jo havia treballat 26 anys a la televisió. Jo crec que vaig ser dels primers a entrar allà i dels últims a eixir. Per tant, si te tanquen l'empresa on tu treballes, sigui a la televisió o sigui el que siga, als 57 anys diríem que és un sotrac important en la teva vida. Jo utilitzo el tancament jo he explicat en altres llibres el que pense de com se va tancar la tele i de com s'ha reobert. No estic d'acord ni com la van tancar ni com l'han reobert, però això no és tema, diríem, d'este llibre ni d'esta tertúlia. Per tant, jo no he escrit això en este llibre. El que escric o intento reflectir i explicar és com m'he sentit jo
una persona de 57 anys que li lleven el lloc de treball i que amb això perd moltes coses, però podia haver utilitzat un altre recurs, un accident, un enviutament, una separació traumàtica, qualsevol cosa, diríem, qualsevol fet una mica dur en la vida, pot utilitzar-se literàriament per a marcar, diríem, un gir argumental en la teua pròpia vida. I jo he utilitzat el tancament de la tele per això, perquè d'un dia per a un altre tu deixes d'alçar-te a les 7:15 del matí i deixes d'anar a treballar i deixes d'esmorzar en els mateixos companys i deixes d'eixir a tal hora i, per tant, desapareix un patró de la teua vida. Vulguis que no, en el sistema nostre, que diríem capitalista, el treball a jornal és el patró que organitza el teu horari. Això se perd, no? I te dones compte que no és fàcil això que diuen reinventar-se, no és fàcil, però necessites noves rutines, no? I acabes, per una banda, veient que el que enyores realment no és la faena, sinó l'esmorzar, en els amics. I dos, que te queda molta vida per davant, però que costa molt de trencar inèrcies de 25 o 26 anys. I un poc així és la idea. Al marge, ja dic, de la valoració que jo puga fer de determinades persones, que apareixen alguns en noms i cognoms, en el tancament i en la reobertura de la tele, però això és un altre tema. Jo vaig acabar, o sigui, jo quan acabava la carrera, uns mesos després, va tancar Ràdio Televisió Valenciana. I jo sí que ara penso que vaig tindre potser una postura un poc egoista o individualista, en el sentit que jo, com no veia la tele ni escoltava la ràdio i per a mi ja era un ens completament manipulat i que l'havien fet malbé, no? Per moltes raons. No és que m'alegrara que la tancaren, però sí que va ser com, igual és millor així, no? Ja la reobriran d'una altra manera, tal. I sí que em vaig veure un poc reconeguda en un perfil que descriu Toni en el seu llibre, que és el d'aixòs estudiants de periodisme o persones en general de la societat, que un poc criticaven els treballadors que havien estat ahí dins de la televisió i no havien fet, o com que no, des de fora, pareixia que no havien fet res per a canviar les coses abans que fora massa tard. I ara, anys després, crec que un poc més madura i també havent conegut persones que, com Toni, van patir el tancament de l'empresa i que, com ell també, tenien la parella ahí dins, que les dues persones treballaven ahí dins i que tota la família depenia d'aixòs sous i d'aixa faena, crec que sóc capaç de ser un poc més comprensiva i tindre una mirada potser més empàtica i més, no sé. Jo penso que potser en el passat vaig tindre una postura massa combativa i sense tindre en compte totes les peces del puzzle, no? I així va ser com jo vaig viure. Joan Carles? Jo entenc les implicacions personals no només de Toni, sinó de tota la gent que treballava, però jo m'ho miro fredament. No he treballat mai en la televisió pública, sempre he treballat en mitjans privats, però he estat un gran defensor de la televisió pública, malgrat les discrepàncies passades, presents i segurament futures. En qualsevol cas, el que va passar allà cal sostraure a lo que bàsicament és este país, que no tot està fet, ni tan sols una empresa pública, que era la major empresa del país en quant a treballadors, i que, per tant, o se fan bé les coses o tornarà a passar. Continuem en el llibre, l'autor també sentint-se en les seves anècdotes més personals. Amb quina història vos quedeu? A mi m'agrada molt el començament del llibre perquè comença a Nova York i comença en Paul Auster, que és un dels meus escriptors favorits, i en Vila Matas, i em va sorprendre molt perquè jo he estat a Nova York però no em vaig trobar a cap dels dos, ja m'agradaria a mi, però és guai, no?, veure com en una ciutat tan enorme, tan diversa, tan eclèctica, pots anar caminant pel carrer, com li va passar a Toni, i de sobte veure un cartell, no? Perquè crec que va ser així, no? Era el dia que jo complia 50 anys i jo crec que anàvem ja cap a l'hotel, que estava a prop, en la cinquena, proper de lo que és la biblioteca. I va ser la meva filla que va dir: pare, mira, en el Cervantes, diu, llegint, perquè ja sabeu que això, a la societat anglosaxona, això de presentar llibres
és més lectures, no? Són lectures. I diu, llitgen Paul Auster i Vila Matas. I jo dic, què dius? I vam entrar, i en fi, va haver una miqueta d'embolic, que no ens deixaven entrar, estava ple, però vam aconseguir entrar. I realment va ser un espectacle quasi surrealista, no? Primer a veure que trobar-te els dos allí, els dos, i a Siri Husvet, que a mi m'agrada tant com Paul Auster, no? I damunt me vaig a sentar al costat. Estava jo encantadíssim d'estar assegut al costat de Siri Husvet, no? Que jo crec que és tan bona com Paul Auster. I bé, va ser un espectacle fascinant, i jo crec que marca una miqueta el que és el llibre després. Hi ha gent que creu que jo m'ho he inventat, això, i no és cert, això és real i és fascinant. I a més Nova York per a mi juga una miqueta com a l'estat d'ànim que jo tenia als 50 anys. De fet, jo sempre dic que Nova York és una ciutat taquicàrdica en el millor sentit de la paraula, és a dir, que exciting, que diuen ells, és a dir, que te fa notar vida, no? I de fet el llibre acaba en la Toscana, en Lucca, que és una ciutat que m'agrada molt, però que és una del que se coneix com les slow cities, no? I per tant diríem, als 60 anys vas a les slow cities i als 50 anys a veurem als 70 si torna a la taquicàrdia o torna a això, sí. En tot cas, Toni, quina és la teva anècdota en la que et quedes de tot el llibre? En la que jo me quede, anècdota no. Bueno, jo crec que l'apunt que jo considero més ben escrit és quan escric l'amor de ma mare, que jo considero més ben escrit. A mi, si me diuen quin és el tros que has reescrit més vegades... Ho anava a dir jo, però quan t'ha donat el pas a tu... Saps per què? Perquè és cert que el llibre és molt així, però descobrisses un Toni Moyà que no havies descobert jo personalment en els anteriors llibres, que davant d'issa fredor, ironia i tal, hi ha els passatges de la descripció de la mare que és absolutament memorable, no? Vull dir, tractat amb una delicadesa que qualsevol que hagi perdut un parent, un familiar, se sent molt identificat, no? Anava a dir-ho jo, però l'he escoltat, i en qualsevol cas el llibre és magnífic per a seguir les recomanacions de cine i de jazz, Toni. Molt bon apunt. Amb quin Toni Moyà vos quedeu? Quin Toni Moyà us interessa més? L'assagista i articulista o pot ser el dietarista que escriu amb una clau més personal? És molt complicat dir-ho, no? Afortunadament, el que cal dir és que continuï escrivint i ja està, perquè ho aprofitarem tot, no? Sí, jo crec que per sort no cal triar, no? O sigui, es pot tindre tot. A mi sí que m'interessa molt el gènere del dietari i m'agrada llegir-lo en molts autors, en autors que normalment són novel·listes i que després publiquen un dietari o publiquen les seues memòries, i també en autors que directament se centren molt en el gènere del dietari. És el que m'agrada llegir i és el que m'agrada també escriure, encara que jo després ho aparque i no llisca res de lo que he escrit. On et trobes més còmode, Toni? No, jo, com he dit abans, jo no diferencio gèneres, no? Alguna vegada he dit que sóc un escriptor sense gènere, però això pareix que tinga connotacions. Jo tinc un arxiu, diríem, d'escriptura que es diu retalls, i que ja us pot donar una idea. Retalls són els que les modistes utilitzaven per a fer qualsevol cosa, no? Aleshores jo escric des de fa molt de temps en un arxiu que es diu retalls i senzillament ho date. I aquests retalls de vegades esdevenen un article per al postdata de Levante o per a La Vanguardia i de vegades acaben sent un apunt de dietari, és a dir, que depèn de moltes coses. I depèn fonamentalment de en quin moment dius, bueno, doncs ara faré un llibre. Vull dir que tampoc planifique els llibres van eixint, i així podia haver fet el llibre dels 5 primers anys, no? I tampoc així està tot el que he escrit aquests 10 anys, perquè finalment un llibre, un dietari, és una manera d'organitzar, diríem, el teu flux, ara si me perdones la paraula, creatiu, no? El teu flux d'escriptura. És una manera d'organitzar-lo i és d'alguna manera un sistema de memòria, que és la funció bàsica de l'escriptura, és un sistema de memòria. I per tant, aquesta és la meva manera d'organitzar la meva pròpia vida i finalment de reinventar-la,
perquè això, un llibre al final és una proposta de una proposta de lectura. No? Jo sempre dic, per exemple, que Pla, que va obligar a que li feren tota l'obra completa abans de morir-se, és a dir, Pla el que fa senzillament al llarg de tota la seva obra és el seu propi retrat. És a dir, és descriure un personatge que li diuen Josep Pla. I això és la seva gran grandesa, i que és un home que viatja per tot el món o que és capaç de ficar-se a la boina i fer-nos creure que és un pagès que viu a l'Empordà. No? Però tot això és una construcció literària, i és que escrivim dietaris, en el fons, fem com Pla, amb boina o sense boina, però intentem crear un personatge que se diu, en el seu cas, Toni Mollà. Hem arribat al final del programa. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Irene, Joan Carles, per descomptat, Toni. Nosaltres ens trobem a fulldelectura.com.